boja. Bueno, podem començar per la primera fotografia, vull dir, realment creiem que és molt clara, vull dir, són un grup de nens i nenes jugant, vull dir, realment, bueno, la frase que hem ficat bastantes frases lapidàries una mica per crear debat, seria ensorrem els rols de gènere. Què creieu vosaltres que són els rols de gènere? Vull dir, quins creieu que són els vostres rols, per exemple? Algú sap dir? Voluntari, voluntària? Ningú? Bueno, els rols de gènere per, bueno, pel nostre col·lectiu, per exemple, són els rols que ens imposen, no? Només pel fet d'haver nascut homes o dones, ja se'ns imposen, doncs, unes determinades característiques, vestimenta, com ens hem de comportar, vull dir, és el que la societat ens empenya a dir, que realment allò està bé o està malament, no? I aleshores, bueno, el que reivindiquem sobretot és que, per això l'hem ficat al primer, és que realment el patriarcat era masclista i el masclisme ens afecta a tots i a totes, vull dir, no és només una cosa de dones i per això les feministes estem en contra, és que en realitat afecta homes i dones per igual. Vull dir, també els hi diu als homes com s'han de comportar, quin ha de ser el seu caràcter i si realment són homes o no són homes. Vull dir, també els discriminen a ells, depèn del rol que adopten, no? Doncs de si no són el macho alfa, no? Com si diguéssim. Vull dir, i ara cada vegada més estan vivint noves masculinitats, no? Que ja no és la masculinitat conservadora de sempre, sinó cada vegada la gent s'està obrint més i estan sortint nous rols, també. I, bueno, més que res, que creiem que l'educació també és el punt de partida, no? Vull dir, la nostra educació encara està molt, és molt sexista, tant amb el llenguatge, amb els llibres, vull dir, pràcticament no surten dones als llibres d'història, de ciències, tota la història està feta sempre pels homes, escrita pels homes, no? Aleshores hem de començar a canviar ja una miqueta, bueno, sobretot en la base. I, bueno, ara que ve una miqueta el Nadal, nosaltres sempre estem molt indignades, no? Vull dir, amb el tema de les joguines, com ens estan taladrant sempre, vull dir, el que és el blau o el rosa, això està ja molt passat de moda, vull dir, tots els colors són iguals i les joguines també, vull dir, com és que les joguines estan sempre tan sexuades, no? I sobretot en coses molt violentes, com poden ser que les nenes sempre els hem de regalar, vull dir, bebès, no? És com que des de petites s'estan inculcant que tu tindràs que cuidar d'algú quan siguis gran, des de molt petites, i en canvi un nen no, no? Vull dir, ja comencem des de ben petits, però estem supermarcats per la societat de com serà la nostra vida futura. I aleshores això és bèstia. Comença des de que som molt, molt, molt petits, i es van perpetuant, vull dir, fins que morim. Vull dir, en definitiva, tampoc no hi ha una resposta social bèstia en la perpetuació d'aquests rols. Vull dir, ens veiem al cap campanyes concretes de fa pocs mesos, Corte Inglés mateix, botigues que venen samarretes de guapa como mamá, listo como papá, i això és roba que pels bebès. I la gent la compra, aquesta roba. Vull dir, no ens donem compte de les dimensions que suposa tot això, no? O l'outlet aquest del Corte Inglés que ficava per al dia de la madre, els regals pel dia de la mare eren escombres, fregones i aspiradores. Vull dir, realment, si això és el regal per la teva mare, no sé si ella estarà molt contenta, no? Però dubto que el teu pare, en aquest cas, li regalis una aspiradora i una fregona, no? Quan li vols fer un regal. I realment això es ven i funciona, perquè el tema està que segueix passant. Vull dir, agafa noves formes, es ven amb altres discursos, però seguim reproduint això. Vull dir, al llarg de la nostra vida, i comença, doncs, com deia la Núria, doncs, des de que som molt, molt petits a l'escola. Bueno, hem de millorar la nostra escola i lluitar per una escola millor, això sobretot. Bé, què més? No sé, si voleu continuar per la següent, si algú té alguna pregunta, el que vulgueu. Bueno, la següent imatge, sobretot, seria jo decideixo no és no. Vosaltres heu tingut que dir alguna vegada no és no, quan alguna persona us ha intentat, bueno, o lligar, o en una discoteca, o una festa major, qualsevol història, no? Vull dir, potser a vegades caiem en els prototips de, bueno, és que l'alcohol, les drogues, és que estem a festa... Vull dir, jo realment penso que les persones hem de tenir molt clar quin és el nostre límit, vull dir, i quan tu dius no, és que és realment no. Vull dir, no entenc la frase aquesta de, no, és que en realitat tu m'estàs dient que sí, tot i que em diguis que no. Vull dir, és una cosa molt patètica que continua passant i sobretot amb el jovent cada vegada més. Vull dir, el jovent cada vegada s'està tornant més masclista. Vull dir, és que estem tornant a coses molt conservadores i realment és preocupant, no? Sobretot els límits, no? Vull dir, la violència... Hi ha molts tipus de violència, però és que la violència sexual és molt bèstia. Vull dir, la dona sempre s'atribueix com un objecte sexual. Vull dir, sempre. Fins i tot per vendre, fins i tot en la publicitat. Vull dir, és que ja no fa falta ni que sigui una dona. Una part d'una dona, com pot ser un esmalt, un pit, ja ven. O sigui, el capitalisme és tan extrem que ens utilitzen per qualsevol cosa. Vull dir, i sobretot
el 70% de les dones al llarg de la seva vida, el 70% de les dones del món, eh? Vull dir, patiran violències, i una de les violències més fortes és la física i la sexual. Vull dir, és que estem parlant de coses molt heavies i que passen a la nostra societat i fem veure que no passen. Sí, una mica també volíem comentar el tema que quan parlem d'agressions sexuals o d'agressions sexistes no és només el fet de a una dona l'han violat, sinó què són les agressions sexuals. Vull dir, nosaltres mateixes vull dir, ens hem sentit segurament violentades un munt de vegades i no perquè ens hagin fotut mà, sinó per estar en una situació incòmoda en què tu notes que s'ha trencat la teva separació o el teu espai vital amb una altra persona i sentir-te incòmoda malgrat que no t'estan tocant. Però tu notes que estàs sent un objecte per l'altra persona que està allí, no? Que la relació que ja estàs mantenint o el tipus de conversa ha anat cap a una banda en què tu ja no t'hi sents còmode. Això també és estar-te violentant sexualment, en aquest sentit. O anar a les agressions sexuals en festes populars és una brutalitat. O sigui, l'exemple de Sant Fermín, per exemple, és al·lucinant. És cada any, cada any, cada any. I una mica pues, queda com, bueno, han begut, hi havia drogues pel mig, però això en què és significatiu? No? Perquè si realment l'element fos l'alcohol o fossin les drogues, també passaria al revés. I el tema està que al revés no passa. Per tant, és que l'excusa que sigui l'alcohol no significa absolutament res. I després això, que el límit el fiques tu en qualsevol moment, que de vegades hi ha la cosa aquesta de... No, però és que ella primer volia, no? O ella em va agafar la mà. Però no, ella volia fins a un moment, i va haver un moment que no va voler més pel motiu que sigui. Encara que tu estigues despullada a casa de l'altra persona. I si hi ha un moment en què tu no vols anar més enllà per lo que sigui, vale, és una putada per l'altra. Sí, és una putada. Però ha d'acceptar que has dit prou, has dit fins aquí, no? Vull dir que el límit el marques tu, i el fet que tu en un moment hagis fet un petó a una persona no hauria de ser sinònim que es doni per suposat que això anirà acompanyat de tota una altra sèrie de coses, no? I en el moment en què tu et plantes encara tenir la sensació de que, ai, pobre, no? O que estàs fent alguna cosa malament, no és el teu cos, fins al que vulguis a mi. Bé, passem a la següent. La següent va sobre la maternitat, és un tema molt extens. Només tocarem quatre coses perquè podríem estar tota la tarda parlant de maternitat. Bueno, la frase que hem creat nosaltres és la maternitat és una decisió, no una imposició. Sobretot el que creiem és sobretot en el... Estem super en contra del concepte de que per ser dona has de ser mare. Vull dir, a vegades és com que si no, no ets prou dona, no? Vull dir, des de petit és el que estem parlant, amb publicitat, amb les joguines, a l'escola... Ja tinc... Sí, sí, no us preocupeu, tenim molts dies per veure. Sobretot és això, no? De, bueno, imposar-te, no? Vull dir, un determinat tipus de família, també, sobretot, no? Vull dir, perquè les famílies que estan correctament catalogades com a normals sempre són heterosexuals, home-dona... Vull dir, és que hem de trencar una mica ja amb els rols de que una dona no pot ser soltera o, no, o si vol no pot tenir fills mai a la vida. És que, vull dir, cada persona és lliure de decidir el que vol. I aleshores ens estem trobant que als dies d'avui encara s'està debatint la llei de l'avortament, l'any passat va continuar, quan són coses que semblava que ja estaríem assumides, no? I havíem fet grans avenços. I és com que una altra vegada el nostre cos deixa de ser nostre. I aleshores és com que pertany a una altra persona, no a tu mateixa. Aleshores, això, vull dir, també hem de lluitar molt per aquests drets, perquè... Sí, no em preocupes. Adéu, merci. Sí, de fet, amb el tema de l'avortament, o sigui, ara mateix les menors d'edat no poden avortar sense consentiment patern, sense permisos de metges, i és totalment ridícul. O sigui, una noia de 17 anys necessita permisos per decidir no portar una nova vida, però en canvi està perfectament preparada per ser mare. O sigui, la balança no queda, no? O sigui, té molta més prevalença el fet que si tu t'has quedat embarassada, has de parir, has de ser mare, amb les conseqüències que això comporta per tu i per la nova vida que estàs portant al món. En canvi, és un gran drama i has de demanar permís per si tu no vols tenir aquest fill. Vull dir, és que realment dona bastant a veure de com se segueix associant la figura de dona a ser mare, perquè en el moment en què tu comences a obrir aquests interrogants, te'n dones compte que és que vas només enfocat cap aquí. També és una mica, bueno, patètic, per exemple, bueno, famílies de, per exemple, dones o homes, que, per exemple, és l'home el que es demana, doncs, bueno, el permís de paternitat, que és com que la societat ja diu, és que és una mala mare, no? Perquè ho tindria que haver agafat ella, no? Vull dir, és com que ja associem-lo també, el terme de mala mare, només perquè dones, per exemple, doncs prefereixen que sigui el seu marit el que demani el permís, no? Vull dir, com és que encara veiem que és una cosa tan anormal, no? I que es dona tan poques vegades, també.
Vull dir, és com que veiem això, que el nen està tan lligat a tu, que és inseparable teu, vull dir, que és com una part més teva, no? Que és, vull dir, no som gens igualitaris en el tema de maternitat i paternitat. I això són coses que s'han d'anar trencant a poc, perquè, vull dir, si no, realment no tinguis fills o filles, vull dir, perquè si prevaleix més tu que el teu marit o la teva parella, doncs és una mica hipòcrita, la veritat. I moltes vegades també el pare, quan adopta una responsabilitat o no es fa responsable d'una part del seu fill, la gent ho veu com que bé està ajudant, no? Però és que no és que estigui ajudant, la responsabilitat d'un fill és del 50-50, vull dir, no és que tinguis que ajudar, és que les dues persones s'han d'implicar en la mateixa proporció. Llavors, que es demani un permís patern és una qüestió lògica, no és excepcional, no hauria de veure's així socialment. Bueno, no sé què, molts cops, a la mínima que es veu que l'altre iguala les coses com si les tingués que igualar, no? Quan la base ja hauria de ser igualitària de part de... I els permisos legals haurien ser equitatius. Sí, vull dir, t'haurien donat el mateix temps a ser home per fer el teu fill. Quan la baixa. Sí, és ja associar un percentatge major en la dona pel fet de ser dona. I és un altre cop crear desigualtat. En el moment en què tu poses més responsabilitats cap a una banda cap a l'altra, sigui quina sigui aquesta banda, ja estàs creant una desigualtat, no? És que de fer-ho dos coses de diferència. Clar. Va per aquí, no? Vull dir, actualment, almenys a l'estat espanyol, que és on no ens ho vam mirar, hi ha una diferència brutal en quan els dies que es donen, si és un home el que demana el permís de paternitat o és una dona. Això en realitat, vull dir, és supersexista, en el sentit que això què és el que fa? Doncs que el 90% de permisos, quan es té un fill, els agafi la dona. Perquè és evident que si una dona té, per dir-ho, un mes i mig, i l'home té dues setmanes, és lògic que els segueixi agafant la dona, aquests permisos. Vull dir que per a res està ajudant en la igualtat o en que hi hagi una decisió real i voluntària a veure qui agafa el permís. Vull dir que ja t'estan incidint a què sigui l'agafa. És evident que pots escollir, però de dos mesos a dues setmanes, o d'un mes a dues setmanes, sempre agafarà el permís la dona, o en la majoria de casos. Aquí remarcaria també, o sigui, i relacionaria capitalisme i patriarcat, sí, perquè en realitat, o sigui, s'aprèn a la dona com a treballadora gratuïta pel conjunt de la societat per crear futura classe treballadora, no? Gratis, diguéssim, no? No, clar, és que la dona sempre té més responsabilitats, dobles, triples jornades laborals, això és així. I a casa també passava el mateix que deia l'Anna, no? Sí, és que l'home ajuda, no? És que no has d'ajudar, és que jo puc fregar igual que tu. Són tòpics que... I al llarg de la història, aquestes polítiques de potenciar la natalitat i tal, o sigui, era carregar damunt de la dona, o sigui, ara hem d'aixecar el país, no? Doncs vinga, no? Incentius a les famílies nombroses, tal, qual, però, bueno, la feina la fas tu, no? Amb el teu cos i amb el teu treball. És una mica així, no? Vull dir, d'aquesta manera creem més classe de treballador, més classe obrera per seguir mantenint el sistema, no? I tant. Bueno, sobre la cosa amb el següent. El següent l'he titulat com el meu cos no és mercaderia. Vull dir, això també és un concepte molt ampli. Sobretot voldríem remarcar una miqueta el tema de la prostitució, que últimament està tan de moda arreu, també. I sobretot dir això, vull dir, bueno, nosaltres com a col·lectiu tenim dos vessants molt clares en el tema de la prostitució, per exemple. Ens podem mullar perquè és un tema que no parla mai ningú, no? Vull dir, tenim dos tipus de prostitució. Vull dir, tenim la prostitució, que és il·legal, que és la trata de persones, i que realment hi ha unes màfies, i això s'ha de lluitar, i és evident que nosaltres som les primeres que estem en contra d'això, perquè realment una persona que ja no decideix sobre el seu cos, sinó que pertany a una altra persona, o a una màfia, o a qui sigui, ja no és una persona lliure. Aleshores, amb això estem totalment en contra. Però després també tenim l'altra banda de la prostitució, que pot ser els homes o les dones que exerceixin lliurement, que nosaltres, evidentment, apoyarem aquest col·lectiu ni que sigui minoritari. Vull dir, nosaltres volem que aquest col·lectiu, si realment són persones que treballen lliurement, que realment estigui regularitzat, que realment tinguin uns drets igual que qualsevol treballador o treballadora i que realment tinguin una sanitat, perquè realment estan jugant, vull dir, estan fent treball amb el seu cos. Vull dir, no pot ser que no tinguin preservatius, vull dir, tema de salut, això és superprimordial. Vull dir, com pot ser que no estigui gens regularitzat? I ara tots els partits polítics es fan
bueno, agafen això com, com bandera, i bueno, és bastant patètic. Vull dir, aquí ens hem trobat a Reus que Ciutadans, vull dir, volia fer coses super exagerades, i nosaltres ens hem trobat i hem flipat. Vull dir, com pot ser que estigui super en contra de les prostitutes de la carretera de Salou tota la vida, prostitutes transsexuals, i que vagin dient coses com si ficarem cartells lluminosos perquè tothom sàpiga que hi ha prostitutes dient que la multa serà... Vull dir, realment estem un altre cop tornant a despreciar sempre i a humiliar la gent que realment treballa en prostitució. I a més aquesta gent és la que normalment és la primera que pateix agressions sexuals per part de policies, per part de clients, persones que potser no els hi paguen, vull dir... Són les primeres víctimes que realment pateixen violència de gènere. Les prostitutes és una cosa que mai es parla. Vull dir, i a més la diferenciació que hi ha entre prostitutes i prostituts. Vull dir, és molt heavy com un prostitut es pot guanyar la vida i és superdecorós, i en canvi una prostituta, com que és dona, tindrà... Vull dir, qualsevol servei que faci serà superbaix el preu, perquè n'hi ha molta més demanda, i a més serà una cosa que és denigrant, i en canvi un home encara se l'ardarà de... Sí, sí, és que jo soc gigoló i, bueno, cobro aquí no sé quant per... Vull dir, és que fins i tot en aquest tema, vull dir, veiem les diferències d'homes i dones, vull dir, és que està superclar. Vull dir, per una cosa que qualsevol podria treballar del que vulgués, és sempre una, vull dir, denigrar a la dona. I és com una cosa super d'humiliació, saps? I a banda del tema de la prostitució, que sí que seria un dels enfocaments una mica de la imatge aquesta, no? També volem entrar en el tema de l'objectivització del cos de la dona en la majoria d'aspectes de la nostra vida, vull dir, des de quan sortim al carrer fins a un lloc de treball, no? Vull dir, cada vegada més veiem que uns dels requisits que et fiquen en llocs de treball, inclús de merda, és que tu compleixis unes mesures, que tinguis bones... O sigui, que tu et demanin allí que tinguis bon aspecte físic, això què collons vol dir? O sigui, això respon a que tu compleixis una sèrie de cànons que socialment estan acceptats en aquest moment. No deixa de ser això, que tinguis tetes, que vagis amb roba apretada, no? I que sí, que compleixis una sèrie de característiques. I un exemple ja molt, molt bèstia és el bar o... no sé si és bar-restaurant del polígon Riu Clar de Tarragona, que obliga les seves treballadores a servir i a treballar amb roba interior. I la dona et diu que elles ho fan perquè volen. Vull dir, realment ho fan perquè volen? Si jo vaig allà deixar un currículum i em anés a despullar, no m'agafaran? No m'agafaran. En canvi, potser hi ha una persona que fa 10 anys que treballa en un bar i no voldrà anar vestida d'aquesta manera i no l'agafaran en aquest lloc de treball. I se segueix utilitzant el cos d'aquestes noies per seguir venent i perquè la propietària tregui un benefici i es lucri a costa d'això. Vull dir, és molt, molt bèstia, i això, aquest és un exemple molt gràfic, però en certa manera és el que passa cada vegada més, no? De, bueno, ja has de complir una sèrie de característiques, que venen marcades des de fora, òbviament. Bueno, és el que deia la Gaia, sobretot el de... Es necessita tenir bona presència. Bona presència si ets dona, si ets home, és igual com sigui, si gordo i ets, és igual. Vull dir, no miraran això el teu, miraran el teu currículum. Ara, si ets una dona, ja es mirarà que tinguis bona presència, sobretot. Perquè si no, no entres dintre de lo que ven, perquè en realitat ho vens tot. Vull dir, ni que estiguis venent un telèfon, t'estàs venent a tu mateix. Vull dir, és així, no t'hi dius. La veritat és que miren això. Bueno, ja us he dit que són temes molt amplis, podríem estar tota la tarda, perquè cadascú dona molt de sí. Nosaltres hem volgut fer una petita recopilació i sobretot parlar del nostre dia a dia. Ja no parlem d'altres països, perquè aleshores sí que no acabaríem mai. Vull dir, estem parlant sobretot del que ens rodeja a nosaltres, que és una societat occidental total, pura i dura, i capitalisme pur i dur. La següent, per exemple, és el pintor Fortuny, i sobretot, bueno, hem ficat de lema pintar la teva sexualitat, perquè realment una altra de les discriminacions que patim, a part de les dones, sobretot també és el col·lectiu LGTB, no? I sobretot és això, si a sobre ets dona i a sobre lesbiana, i és com que tens l'altre estigma total de la societat, que fins i tot dintre d'aquests col·lectius, fins i tot està més vist els gais que no pas les lesbianes. Vull dir, és que és molt fort, com en tots els àmbits, qualsevol àmbit, està inclús una cosa com més agafada i més normal, més normalitzada, i quals, o sigui, és que és molt fort. Vull dir, és com que ja per ser lesbiana a sobre ja tens un altre afegit de buf, el que t'espera, no? Vull dir, són encara més traves a la teva vida, no?
Vull dir, és bastant patètic. Això és curiós perquè es parla de que els gais doncs, els ha de cuidar aquests barris de Barcelona, que hi ha hotels supercaríssims i tal, perquè els gais tenen molta capacitat adquisitiva, perquè és clar, no són bonics. I en canvi, o sigui, parlen dels gais, no? O sigui, no parlen de tot el col·lectiu, no? Hi ha una part que no... Que està invisibilitzada. Sí, que està invisibilitzada. Bueno, per la lògica homosexual, té que hi ha un poder adquisitiu també és que és fortíssim. Sí, però sempre relacionat, no?, aquest tema de capitalisme i tot el tema, no?, doncs bueno, no?, vull dir, se valora més el col·lectiu gay i les imatges que surten per la televisió no són de lesbianes, són de nois, no? Però gira en tot la visibilització una mica també de les parelles d'homes i les parelles de dones. Una parella d'homes són homes i és visualitzada, no?, com una parella o una relació amorosa, ja no et ficaràs amb això. Però una parella de dones, ja tu pensaràs que potser són amigues, o potser tal, o potser qual, o potser no han trobat un home, però si és gay, és gay, saps? Si és lesbiana encara pot salvar-se i ser una mica bisexual, no? Però, no sé, és una mica que això sí, també acaba siguent sempre per la divisió de gènere. Vull dir, en realitat tot el que estem veient és perquè ja s'ha creat des de que naixem un gènere. Llavors ets home i això va acompanyat d'unes circumstàncies i unes conseqüències. I si ets dona, doncs d'unes altres. I a partir d'aquí, doncs, més condicions que es van creant i acaba doncs, amb coses com violència de gènere o desigualtat d'orientació sexual o el que sigui. Però és clar, el que dèiem, en tots els àmbits això es toca i un dels problemes és pel gènere. O sigui, sempre és el mateix. És una mica també el que hem dit abans, no? Que quan parlem de patriarcat ens afecta a tots i totes. I llavors qualsevol persona que no entri dins dels cànons concrets que marca aquesta societat patriarcal queda fora. I per això una mica és la reivindicació aquesta, no? Vull dir, tu en el moment en què com a home, per exemple, no corresponds a una sèrie de cànons, de maneres de fer, de maneres de vestir, de maneres d'actuar, de comportar-te socialment, quedes fora del que s'entén com el que és un home, no?, o el que és una dona. I per això és el que dèiem abans, no?, el col·lectiu LGTBI és un dels més afectats també per això, perquè no entra dins dels cànons o del que s'accepta per el que s'entén com a home o com a dona, o els rols que ha de desenvolupar després en funció del que representa que és. Bueno, anem a la següent, si voleu. La següent és la violència de gènere no és només física. Bueno, sobretot, bueno, si voleu llegiré què és la violència de gènere segons les Nacions Unides, per exemple. La violència de gènere és tot aquell acte de violència basat en el gènere que té com a resultat possible o real el dany físic, sexual, psicològic, incloses amenaces, coacció o prohibició de la llibertat, ja sigui en la vida pública o privada. Crec que, bueno, resumeix bastant una mica, tot i que nosaltres creiem que és més ampli, però sobretot és això. Vull dir, no fa falta que arribi l'extrem de que la teva parella o fins i tot no parella, vull dir, també pot ser qualsevol tipus de desconegut o desconeguda, t'agredeixi físicament perquè realment tu pateixis violència de gènere. Vull dir, realment qualsevol tipus d'humiliació, vexació, qualsevol cosa que a tu et privi de la teva llibertat total, ja és violència per naltros. I sobretot és, només es veu la punta de l'iceberg, no?, de lo que realment pateixen moltes dones, no? I aleshores és només aquesta punta el que surt a les notícies i el que realment la gent s'escandalitza quan penses, ja, però tota la resta i tot el que estan vivint dia a dia fins que no arriba el moment en què algú realment fa una cosa tan greu com és matar una altra persona. Vull dir, què passa, no? És com, bueno, està superinvisibilitzat i és com, bueno, com ja s'ho faran, no? Molts anuncis de, sí, truca el no sé què, però després la realitat de la societat és que són persones que estan totalment anul·lades, no? I sobretot, això, privades de llibertat total. Vull dir, deixen de ser una persona per ser una altra cosa. Vull dir, és que ja no dic ni persona. O sigui, segurament ja tot el seu jo ja pertany a una altra persona. Vull dir, ja no és ni seu, no? I sobretot ja quan parlem de si tenen ja fills o filles, que a vegades fins i tot hi ha persones que utilitzen això per fer-li mal a la mare, no? Que és com, o sigui, ja estem traspassant tots els límits de violència, de com pots utilitzar els teus fills o filles per fer-li mal a la mare, no? Vull dir, ja són límits molt, molt extrems. I realment és això.
Sí, de fet, l'estàtua aquesta, bueno, clar, des de lluny es veu molt bé i totes les paraules que tenen apuntades són coses que considerem que són missatges, sobretot seria violència psicològica, missatges en els que convivim cada dia de la nostra vida, en el sentit de guarra pel fet que no et depilis, en el sentit de gorda, histèrica, lletja, bleda, bollera, totes aquelles coses les tenim cada dia de la nostra vida. I els missatges aquests que ens van ficar en la societat en els cas de conviure, de pila, arregla't, maquilla't, vull dir, sí que et poden dir no tens l'obligació de fer-ho, no? Però ens hem plantejat què passarà si no ho fem. Vull dir, fins a quin punt som lliures de dir, vale, pues, realment no ho vull fer, no ho faré més. Realment creiem que després no passarà res, vull dir que podrem seguir. Vull dir, llavors, jo crec que també arriba un punt en què molts cops ni et qüestiona si realment ho estàs fent perquè ho vols fer, o ho estàs fent perquè socialment t'empenyen a fer-ho. Vull dir, no sé, jo he tingut moltes temporades en què no m'he depilat i realment he acabat tornant-me a depilar perquè és que, hòstia, anar a la piscina, tio, és anar a passar malament. Vull dir, haver d'anar als llocs i que et mirin de dalt a baix i que sentir la penya com parlen entre ells, no és per això. Vull dir que no és decisió meva decidir si m'arrenco o no m'arrenco els pèls. Igual que un home ho pot decidir, no? Vull dir, un home decideix si es vol o no es vol depilar, no passa res. Amb el seu cos hauries de, o cadascú hauria de poder fer el que vol. I una mica són tots aquests missatges que tenim constantment, constantment, constantment en la nostra vida. I que inclús acaben fent que interioritzem fets i reproduïm conductes sense plantejar-nos fins a quin punt ho estem fent perquè ho hem escollit. O ho estem fent perquè ho volem fer. A les xarxes socials, per exemple, amb les mateixes condicions, un home, una dona, un polític, algú que la caga, no? Si és home o és dona, els insults són diferents. I les dones de seguida són guarres, de seguida són... I sobretot insults físics. És a dir, i sí, sobretot... Ja no són... Sí, sobre... no sé què, no? Ja sí, però sobretot físics, és veritat, a vegades, persones que no... No d'això, doncs, sabar-se amb l'aspecte aquest físic, no? Sí, perquè tu quan crees ja la personalitat de dona, crees com a una persona sensible, poca cosa, que ha de ser maca, i a l'home el crees com intel·ligent, que et desigual el seu aspecte físic, però que ha de ser fort i ha de ser intel·ligent. Llavors els insults que tu tinguis per discriminar un o l'altre serà l'entorn a aquesta personalitat que tu has creat. Vull dir, els homes que són uns bledes i que són unes nenes, i a les dones que són lletges i que són unes guapes. Això ja ve perquè tu has creat una personalitat de base amb unes característiques que t'has muntat tu sobre el gènere, però que no... Que són persones. Sobretot el que has dit de que és una nena, és un insult. Sí, sobretot. És un insult. És com si fos una cosa de... Sí, bueno, no sé, extraterrestre o algo. Sí, és com maravillós. La següent, per exemple, ja estaria una mica ja enllaçat totalment amb aquesta també, perquè sobretot és la pura estètica, no? Sobretot la pressió que sentim les dones pel nostre aspecte físic. Bueno, la frase que hem ficat és estima't, ets bonica tal com ets. Realment, ni en l'escola ni en cap lloc se't valora que tu tinguis autoestima, que t'estimis a tu mateixa, per que siguis com siguis, però que realment et valoris, no? Sobretot el que prima la televisió, els mitjans de comunicació, la publicitat, és molt bèstia. O sigui, tu has de tenir uns cànons determinats, vull dir, has de tenir cert pes. Si no tens pits, has de tenir un munt de pit, i sobretot en noies més joves cada vegada s'està veient dones que superen cirurgia estètica, coses que potser fa uns anys no passava, ara és bestial. O sigui, com ha pujat l'augment de cirurgia estètica. O sigui, és una cosa que era impensable abans, que dèiem, sí, això és Amèrica, Estats Units, no, és que és ara. És ara i és aquí. Vull dir, un munt de dones que superen només potser amb 18 anys, que potser no han acabat ni de fer el creixement hormonal i ja s'estan operant, que és com, però... O sigui, on estem arribant al punt de que realment no se't valora gens per com ets, ni per la teva personalitat, sinó únicament per com vas. O sigui, per com et vesteixes, per si ets guapa, per si estàs prima, i realment coses que acaben passant molt bèsties són els trastorns alimentaris. Vull dir, cada vegada, ara estan sortint homes, perquè el que estem dient és que tant la pressió estètica com el capitalisme com el patriarcat cada vegada afecta més als homes. Coses que abans potser era el que estem dient de les noves masculinitats, no? Sobretot també del
col·lectiu potser homosexual. Cada vegada ja només les cremes són per les dones, tot el de les farmàcies de medica per laxants, no sé què, bueno, qualsevol cosa estètica que ho venen a les farmàcies com si fos alguna cosa saludable que no ho és. Cada vegada ja s'està potenciant més que també ho comprin els homes, no? I clar, cada vegada s'està trobant, per exemple, trastorns alimentaris que també hi afecta molts homes. Però clar, evidentment, és un 90% o un 10%. Vull dir, la cosa continua sent sempre molt asexuada, de que han de ser les dones que han de complir i han de ser boniques. Perquè si no, això, o no vendràs, o no tindràs feina, o no et casaràs. Vull dir, coses tan simples com això. En el que deies tu, que és això, no? Vull dir, s'ha arribat a un punt en què ja s'ha normalitzat això totalment. Vull, jo, per exemple, cada cop que vaig a Tarragona i veia els autobusos públics, urbans, amb publicitat gegants de clínica, dòrcia, descompte, fica't un augment de pit per 2.500 euros i et surt una noia allí, jove, guapa, prima i amb unes tetes així, jo al·lucino, perquè és que ja no és el fet de saber que hi ha gent que es va operar, sinó que socialment s'ha normalitzat completament. Vull dir, tu vas pel carrer i veus cartells dient-te que et fiquis més tetes. Per mi això és equiparable que si jo sóc una persona immigrant i vaig pel carrer i veig cartells que em fiquin que em blanquegi la pell. Ho trobo molt, molt greu. Vull dir, la normalització total d'això. Inclús el que deies tu, les farmàcies, que en principi venen productes per la salut, que al costat d'un producte per la salut tenen publicitat de coses per aprimar-te i per... Allò no té res a veure amb la salut, tot el contrari. El que això fa és carregar-te la teva pròpia salut i que es vengui d'una manera tan normal i publicitant al costat d'un medicament. No? Vull dir, no sé fins a quin punt hi ha algun control sobre això, però sí que és cert que moltes farmàcies tenen anuncis per aprimar-se a fora l'aparador. Precisament amb siluetes de dones que ja estan primes. Vull dir, és que no té cap tipus de sentit, no? Però sí, és... S'ha arribat a un nivell molt, molt extrem, no? I regals d'aquests, inclús a concursos de la tele, que veus de dones que es presenten a un concurs per operar-se les tetes o que el marit els hi regala no sé què d'una operació. Bueno, no sé, jo és que trobo una bogeria total. Als Estats Units és bastant comú, o no sé si tots els Estats Units, no sé quan eren alguns estats concrets, que el regal més comú, o sigui, el número 1, que feien els pares a les filles, quan feien 18 anys, era pagar-los l'operació, no? L'operació que sempre han volgut, que si un regal, doncs no, pagarem, vinga, va, aquesta va. És que... No, i la mateixa gent després flipa, quan veu a les notícies algú que ha desquartitzat algú o el que sigui i després s'estan convidant a que et tallis els pits, vull dir, és que és superheavy, que això ho veuen supernormal i altres coses són horribles, saps? És quasi canibalisme, això de... Una operació és perillosa, vull dir, és com estàs tapant això, no? Vull dir, com si fos algo agradable, no? No sé, però incorporar-te opera, però fins a quin punt estàs coaccionat, no? Sí, sí. Bueno, tenim la llei de les últimes, la del Sant Jordi, del Parc Sant Jordi, és de, per una cultura lliure de sexisme, bueno, això estaria relacionat també amb l'educació, sobretot, de quins són, doncs, realment, les tradicions que volem implantar, que volem perpetuar, i realment, si teníem tradicions molt catalanes, com per exemple el de tirar la cabra des d'un campanar i s'ha canviat la tradició, perquè realment ara ja no és una cabra, sinó que és un nino que representa una cabra, com pot ser que no puguem canviar tradicions tan sexistes com el de no, és que la rosa només és per una dona i un llibre, que és una intel·ligència, no? És per un home, vull dir, com pot ser que encara no estiguem al punt de transformar la nostra cultura, no? Per dir, bueno, doncs, canvio aquest conte i canvio els personatges, no? O canvio els rols dels personatges. Vull dir, com pot ser que encara els nens i les nenes estiguem explicant-li els mateixos contes de la Ventafocs, de la Caputxeta, que tots els contes són sexistes. Com pot ser que no puguem arribar al punt de realment transformar la nostra cultura, no? Que realment... T'han d'anar a la Rosa, tu, per Sant Jordi? Rosa i llibre. Molt bé. I jo espero, a la meva parella també li regalo Rosa i llibre. Perquè és que una rosa no té per què ser de dona. A mi t'he icònic. Vull dir, és una mica absurd que amb una flor, que a sobre és una cosa que no és ni duradera, no? Sí. Que és un instant, és que és, no? És que és un cadàver, perquè... en realitat. O sigui, es morirà a la vida. Estàs regalant un cadàver... Però això ja està contenta, no? Una cosa que es morirà, que està morta ja, no? O sigui, contra una cosa plena de temes, del que sigui, que després, a més, dura i que pots tornar a agafar més alt, un cadàver. Però pots regalar-lo, Roger, també, no? Un cadàver bonic, però un cadàver.
per regalar rosea, que passa que si vius a la ciutat no la farà aranya roja. Però bueno, com això tenim de tot, eh? Dites populars, que són, bé, a veure qui la diu més grossa, saps? Vull dir, moltes coses que és com, bueno, quina època estem, no? Que realment això és la fina època medieval, canviem ja una miqueta. Les coses que realment han passat moltes coses. Bueno, amb tota la càrrega també de la rosa, de on se cultiven, i que són normalment dones les que pringuen, que els paguen misèria per cultivar aquestes rodes que arriben aquí refrigerades perquè les regalin, o sigui, això és una altra, no? Això al Maresme, no? No, no, a Kènia, a Sud-amèrica, les roses de Sant Jordi, no, al Maresme no hi ha prou hivernacles per fer aquestes roses. Les roses de Sant Jordi venen de Kènia, venen de, sí, del Tercer Món. I també comentar, vull dir, a banda del sexisme, de les tradicions, de les llegendes, dels contes, dels romans, de, vull dir, ja és una mica que ha sortit abans ja el tema, no sé en quin quadre, del sexisme que es viu dins les pròpies festes populars, moltes vegades, de les ciutats i dels pobles. Sant Fermín és l'exemple més clar i més gràfic, però com això n'hi ha molts. Vull dir, passa molt sovint i no sé si m'ho sembla a mi, però cada cop més. Vull dir, a Tarragona mateix, a les últimes festes que es van fer, no sé què era, l'any passat, allà a la plaça de Toros, hi havia una violació als lavabos. Estem parlant de Tarragona i passa molt contínuament i suposo que surten els casos més fèmis en què s'arriba a veure que hi ha hagut una violació. Però quants assetjaments hi ha al mig d'aquestes festes? I és una mica això de, per exemple, per Barraques d'aquí Reus, en els últims anys sí que hem imprimit pòsters, hem repartit històries una mica per moure aquest tema. Vull dir, no és no on estan els límits, vull dir, sigues conscient una mica de les coses i d'aquí tens el teu entorn. Les figures més destacades sempre són homes. Hi ha tot el camp de la literatura, l'art, la ciència, el cinema, i són elaborades com a anecdòtiques les dones que són homes. No, és el que dèiem sempre, la història l'han escrit els homes pels homes. No, de fet, això ja va estar lligat al següent quadre, no? Que és una mica la invisibilització en general de les dones. Vull dir, que és el que deia el Matí la Núria, avui som com a mínim el 50% de la població i la nostra, vull dir, no opinem, no pensem, no diem, no existim. Vull dir, anem una mica remot del que va passant i es veu molt gràficament en moltes coses, no? Vull dir, en la política, en l'esport i en la majoria d'àmbits de la nostra vida. Inclús dins els moviments socials, per fer una mica d'autocrítica, la realitat és que no sempre, però en la majoria d'espais, la proporció d'homes-dones és completament desigual i estem parlant dins de col·lectius o dins d'espais alternatius que se suposa que parteixes d'una altra manera de fer, d'una altra base, no? I aquest problema segueix passant i crec que és una assignatura pendent que tenim aquests moviments socials de per què segueix passant això. Oi, no sé, nosaltres ens hem trobat a vegades de, o inclús ficat a l'exemple de l'Ateneu, de fas algun tipus d'activitat i normalment sempre hi ha més homes que dones. Excepte quan fas un taller que tracta el gènere, que llavors només hi ha dones. Sí. Avui encara està ja bastant equilibrat. Però vull dir, moltes vegades ha passat això, que és l'únic moment en què potser no hi ha cap home. I és una mica com, per què no hi ha la percepció de que això afecta a tothom, que és un tema social, independentment de que tu siguis home o siguis dona. Igual que el racisme afecta a tothom, no? No cal que tu siguis una persona immigrada perquè tu t'afecti, i tu formes part d'una societat on hi ha aquest problema. I és una mica això, no?, de la invisibilització, sí. Tot i això, tot i que hi hagi equitat en el nombre d'homes i dones, més cops també, qui porta la veu parlant és l'home. Les figures que surten són homes. I, bueno, encara continua veient. I també dintre del, a veure, dintre dels moviments socials i això, vull dir, se'n produeixen d'agressions al nivell que sigui, no? Sí, sí. Jo crec que és una assignatura pendent també visibilitzar això i tractar-ho, no? I tenir protocols d'actuació per a aquests casos, perquè... No, sí, d'agressions. Hi ha també, o sigui, és un tema, no? Qui pot sortir a lluitar?
Sí, no, no. Això per suposat, no? Tenir que veure amb l'organització. Però llavors també, dintre de col·lectius que en teoria estan sensibilitzats, se produeixen agressions, se produeixen temes, perquè algunes surten a la llum, però moltes es tapen, n'estic segura, vull dir, perquè, clar, hosti, és que està amb un bon tio, és que té una trajectòria tan impecable i tal, no? Bueno, vale, però, saps? Doncs tractem-ho, això, no? Vull dir... És una cosa que és curiós perquè afecta a totes les classes socials, ja pot ser classe obrera com o sigui, és igual, la classe libertària, és que la violència se'l dirà per tatuar, i és igual de quin estrat sigui, és que això és molt curiós, perquè dius, ostres... I en aquest tema, també parlava una mica de mitjans de comunicació, de com està la dona moltes vegades silenciada, vull dir, quan surt una notícia d'una dona, realment només sortirà que quan alguna dona ha fet alguna cosa mega extraordinària, perquè si no és mega extraordinària no sortirà, perquè ja hi haurà molts homes que hauran fet, no? I sobretot també, vull dir, només surten notícies de dones perquè realment hi ha hagut un assassinat, perquè realment hi ha hagut violència de gènere molt greu, però després notícies quotidianes, si mirem qualsevol tipus de diari o mitjà de comunicació, el 90% de les notícies són homes que han fet alguna cosa. Vull dir, és que fins i tot en això, en el nostre dia a dia, el telenotícies o qualsevol cosa. Sí, ja no parlem dels esports, perquè no, no. Esports ja... I els esports ja, si tenen una noia, és perquè és la típica, que és la guapa. Ara, com digui alguna cosa, li diran, tu no entiendes esto, que són esports, saps? No, però és això. No, en els esports hi juga. Vull dir, quants equips femenins veus no, les notícies? No, no, no surt. Si guanyen algú, com a molt, ho diuen. Per això que has de ser una mega heroïna. Sí, però és, sí. O sigui, és una cosa com extraordinària, sí. No? Gemma Mangual. Sí. Vull dir, sí. En plan, coneixes tres noms de dones... Sí. Això, coneixes tres noms de dones i perquè realment se surten d'una forma extraordinària o... han tingut la sort de poder tenir medis de comunicació suficients com per fer això, però és que jo fa poc vaig intentar crear un equip mixta a Reus i la Universitat Rovira i Virgili, que es dedica a crear, bueno, a crear lligues universitàries, vaig trucar per telèfon i el primer que em van dir va ser, ah, un equip mixta, amb dones, i jo vaig dir, sí. Sí, és el que té. I em diu, ah, a mi em sembla bé, eh? I li vaig dir, no sé, sí, bueno, no t'estic preguntant si et sembla bé, vull dir, i què, si no, em sembla bé. I després d'això em va dir, però, sí, com anava tan sent, no? A la conversa em diu, però tu saps jugar? I em vaig quedar així, bueno, allò que no saps com reaccionar, sí, perquè realment no saps què dir. I quan penses, sí, dius, me cago en tot, tindria que haver-li dit de tot. Sí. Perquè és que, a més, una dona la que mantenia, són coses que te les trobes cada dia amb una conversa estúpida per telèfon, pel carrer o el que sigui. Però jo crec que també que hi ha esports, per exemple, que estan són molt sexistes, no? El futbol, el bàsquet, el no sé què. Hi ha alguns que ja des de vores a primeres ja comencen sent mixtes, no? Sense que ningú es plantegi tu ets bo o no ets bo, o ets tio o ets una tia, no? Val el cor. Bueno, jo crec que és un esport com l'esperanto, que ens agradaria a tots que existís a saco cada dia, però no existeix. No? Bueno. No sé, no? Bueno, i després l'última imatge que tenim ja és l'estàtua de la dona treballadora, que està a la plaça del mateix nom. I bé, sobretot, revolució és nom de dona, no? Vull dir, sobretot perquè estem aquí, vull dir, ara som un col·lectiu que ja tenim una miqueta de trajectòria, vull dir, realment necessitem moltes veus de dones. Necessitem que els tallers i a tot el que fem la gent s'impliqui, perquè realment és una cosa de tots i de totes, vull dir, és el que hem remarcat al principi. Vull dir, tothom tindria que estar orgullosa de dir que som feministes, perquè realment el feminisme vol la igualtat. Vull dir, no conec a ningú que digui, sí, jo soc masclista i estic superorgullós. No, però és que del feminisme hem d'estar orgullosos. Vull dir, no és una cosa de dones, el feminisme és una cosa d'homes i dones. I és més, i em semblaria insultant que algú no es declarés feminista, perquè aleshores seria, si no ets feminista, o sigui, si no vols la igualtat, què és el que vols aleshores? Continuar perpetuant el que tenim, o sigui, perquè ja t'està bé. I aleshores és del rotllo, doncs si no ets feminista, per mi ets masclista total. I aleshores, això m'agradaria acabar amb la reflexió aquesta de,
sisplau, que ningú vagi amb els tòpics de sí, hi ha les radicales estes, les lesbianes, vull dir, no, el feminisme és una cosa de tothom i ningú ha de tenir per què tenir una condició sexual marcada, vull dir, això és una estupidesa, vull dir, són tòpics com sempre, i lo de radicals, què vols que et digui? Si som el 50% de la població, tela, i sí, tindríem que ser més radicals, la veritat. El problema és que radical no hauria de ser un insult. Claro. No, està molt de moda ara dins el col·lectiu de peperos, que aquest sí que és xucu, antisistema. Tòpics, tòpics com sempre, que hem de trencar una miqueta la meva. Jo trobo que està molt bé que es reivindiqui la paraula, saps, feminisme, perquè, clar, aquí se va morir Franco i ole ole, liberté, i tots som tan guais, saps, durant un munt d'anys, és una mica el tema aquest de la transició, no? Llavors va venir com un bajón, no? Vull dir, si eres feminista, no, perquè clar, és que ja... És que semblava superar. Sí, això està superat, no? Vull dir, t'acabava la gent que et deia, és que era fama de modes, això de ser feminista, no? Vull dir, trobo molt bé que reivindiqui la paraula, no? Perquè és que és necessari. Però és que no s'ensenya tampoc què és feminisme. Et trobes en converses que dius, realment no saps la definició de feminisme i no la saps. I no poso la culpa a aquella persona perquè sigui una inculta, que bueno, també, però és que no s'ensenya a les escoles. No hi ha una matèria per ensenyar aquestes coses. I cada vegada que hi ha, és com si per art de màgia tot ha estat bé. Exacte. Es tapa perquè no interessa que surti. És el tema de visibilitzar-ho. I aquí, ara li comentava, ahir vaig anar a intentar comprar llibres de la Montserrat Roig, que estan descatalogats. Increïble. Els llibres de literatura que surten. Com una dona que s'ha dedicat al feminisme. Avui he llegit que l'any 33, el 19 de novembre, va ser la primera vegada que les dones van votar en aquest país. L'any 33, ja. Però és que a Suïssa, fins a final dels 70. Vull dir que sembla superat, fins al final dels 70 no van aconseguir el dret. Jo per mi el fort és que la gent digui això que deia, si m'hauria de... Què va? Vull dir, feminisme, per què? Però si ja estem en igualtat. Però vols que la gent t'ho diu i s'ho creu. Mare meva, això. És per tot el que hem parlat, per la normalització que es queda conductes sexistes, de que jo mateixa... Hi ha certes coses que després les faig, me n'adono i dic, ostres, això soc molt masclista. I que les tens arrelades i les tens normalitzades i tothom les normalitza amb tu, vull dir... I té que haver-hi algú que et digui, no, això és sexista, i tu diguis, ostres, intentis canviar-ho, perquè és que hi ha moltíssimes coses normalitzades. Perquè el que expliquem és un comportament. És una manera de fer, i una manera de viure. I molts cops tothom en la seva vida ha fet alguna conducta masclista, però és que... Sí, però ara que t'enfades o ho defenses amb massa entusiasme, llavors ets una feminazi, que també aquesta paraula... Aquesta corre per les xarxes, segons que dius, ja, mira, la... Però a mi em sembla una... Ja te l'han fotut, no? Jo he sentit coses com anti-hombre. No, però què tindrà? No, no, la gent jo crec que té les idees. La gent té les idees, no, clar. No és una lluita en contra de... Justament estem repetint això, és que sempre tens que justificar-ho. És la igualtat entre els dos i treballar perquè no hi hagi sexisme. Si es diu feminisme, és perquè realment hi ha hagut una desigualtat cap a la dona més que cap a l'home. Però això no vol dir que l'home no estigui influenciat per aquest sexisme, perquè ell també pateix un rol i un caràcter i una imposició de certes coses. La gent escolta el feminisme i veu l'oposat al masclisme. Va passar amb Vox a la manifestació de...
de Madrid que sortia a mi masculina de feminisme, i escolta, no entenc res. El feminisme és això, és buscar d'igualtat, la gent no ho entén. La gent no ho entén bé, ho diu, vale, i el masculisme, i el feminisme que ha proposat. Però és perquè no s'ha treballat en crear cultura per això. No, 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 no s'inverteix en la cultura per això. Vull dir, interessa que la gent segueixi pensant que el feminisme és una cosa radical i és una cosa de dones i va contra els homes, perquè així les institucions poden seguir creant sexisme i guanyant diners a través de publicitat sexista, conductes sexistes, vull dir, bueno, lligat amb el capitalisme. I bueno, l'última fotografia, que no té títol, és... Bueno, només quatre fotografies de tot el procés realment de creació, que realment van ser hores, vull dir, va ser un dia d'aixecar-nos molta hora per això, perquè estàvem desobeïts, perquè sabíem que podia venir la policia en qualsevol moment, i sobretot això, donar les gràcies a la fotògrafa i bueno, i algunes petites anècdotes, com per exemple en una de les estàtues estàvem davant del Pere Mata, bueno, la segurata ja estava apuntant matrícules i sí. A veure què fèiem, quan era una cosa de minuts, perquè no vam deixar les coses perpetuament, sinó ja era per fer l'exposició. Aleshores, fèiem l'acció, fèiem les pintades o el que fos, i al cap de no res ho netejàvem i estava l'estàtua perfecta. Vull dir, en cap moment vam malmetre el mobiliari urbà. I aleshores era sobretot això, l'alarmisme que crea quan tu estàs fent alguna cosa i hi ve algú a dir-te què estàs fent? Com, ets una delinqüent, no? I és com, per favor. I, bueno, està perpetuament, o sigui que esperem que duri molts anys. I no, Raya, que esteu aquí, pots convidar-vos a la resta d'actes que fem aquest novembre, que lligant a la violència de gènere, hi ha un taller a l'Ateneu el divendres que ve, i algun t'acontes de què? Dissabte? Diumenge. I la concentració del 25, que esperem que vingui prou bé. És una concentració important perquè sempre s'havia, bueno, els últims dos anys s'havia fet manifestació a Tarragona. Hem cregut que aquest any era important continuar amb la nostra campanya de No morim ens maten, que ja porta... Us han donat permís o què? No ho sabem, està demanat. Per aquí pel cul, també. Sí, sí. Per I sobretot això, ja que seguim amb la campanya, que cada vegada que hi ha un assassinat masclista anem a la plaça Mercadal amb una pancarta, doncs continuem això i sobretot que el 25, que és entre setmana, doncs vingueu a la Mercadal a fer... Pels panells del campus podeu veure totes les hores, els actes. Sí, estan penjats també a Facebook. El castell és el castell. És que no l'hem penjat. Si teniu qualsevol pregunta, voleu parlar amb nosaltres, veníeu, eh? Hauríeu de fer postals.